dia som els baltís de sisè de l'escola Baltasar Samú de Valls i us presentem aquest pòster on hi ha els valors de la First Lego League que hem estat treballant en aquest projecte. Descobriment. Al descobriment hem trobat que les persones de Valls els agrada fer esport a l'exterior. Es poden fer esport a totes les edats i les persones de Valls els agrada fer esport amb algú. Impacte. Amb aquesta aplicació ens agradaria que les persones poguessin quedar amb altres amics i familiars i aconseguir el seu objectiu, que és tindre una millor salut. Innovació. Aquesta aplicació abans no existia a Valls, per això l'hem creat. Inclusió. Ens respectem perquè tots som diferents, amb idees diferents. Així fem la feina millor. Col·laboració. Tothom col·labora, donem el màxim de nosaltres, encara que a vegades ens costa. Treballem i ens ajudem. Diversió. Ens divertim aprenent perquè ens agrada treballar junts. Vam tenir la idea de crear una app que es diu Activalls. És per totes les edats i s'adapta a les diferents capacitats.